La piscina coberta d'Algemesí acull durant este curs dos programes que s'inclouen en el del Ministeri de Sanitat, sobretot l'estratègia de promoció de la salut i prevenció en el Servei Nacional de Salut que porta endavant la Regidoria de Sanitat. Es tracta del programa Nadant cap a la Salut, un programa pilot municipal d'activitat física esportiva inclusiva i d'hàbits saludables en la població en edat escolar, per mitjà de la natació i també en persones amb necessitats educatives especials per adquirir hàbits higiènics adequats i fomentar l'autonomia personal. Pues és un programa dins de la taula intersectorial de salut local. Es va proposar un programa que és un programa d'activitat física esportiva en la piscina, que ja dic així, en la piscina coberta del GMSI, en dos col·legis, en el col·legi de Ribalta i en el col·legi Alberto Tortajada, i l'acollida ha sigut molt bona, és a dir, pràcticament s'han ocupat el 100% de les places que s'oferien, inclús hem tingut alguna xicoteta llista d'espera. La participació en l'assistència dels alumnes ha sigut, no sé, està al voltant del 96% d'assistència, i després els resultats han sigut molt positius. S'ha preguntat un poc per tots els objectius que es plantejaven a l'inici del programa, encara no han finalitzat el programa, però els resultats ja han fet una primera tanda de resultats per treure conclusions sobre les primeres setmanes de realització, i els resultats han sigut molt positius, tant en, bueno, pràcticament en tots els objectius plantejats, des de la creació d'hàbits higiènics sanitaris adequats, la millora en el benestar personal de la gent que participa en el programa, l'adquisició d'habilitats, en aquest cas esportives i aquàtiques, i la millora en la relació social dels alumnes entre ells i en la societat en la població d'Algemesí. Concretament, este projecte es porta a terme en alumnes dels col·legis Ribalta i Alberto Tortajada. Per una banda, els alumnes del col·legi Ribalta, que enguany per primera vegada tenen jornada contínua al centre, complementen les vesprades amb activitats extraescolars, entre elles, cada dilluns, un grup de xiquets i xiquetes de diferents edats, des d'infantil fins a sisè de primària, aprenen i perfeccionen el seu nivell de natació amb instructors titulats a la piscina. Des del centre Alberto Tortajada, l'objectiu, a més d'aprendre a nadar, varia segons cada xiquet. Primero, salir del colegio, que se diviertan, se socialicen, conozcan un sitio como la piscina, que les encanta, pero aparte se relajan un montón, hacen actividad física, se mueven y sobre todo están aprendiendo a nadar. Els beneficis i l'evolució dels menuts és evident al llarg dels mesos, ja que este programa, que va començar en octubre, es realitzarà fins al mes de juny. Muchos de ellos tienen problemas para moverse porque tienen problemas físicos. Y aquí, por ejemplo, un niño que no puede casi caminar, al estar en el agua puede andar dentro del agua, nadar y mejoran físicamente, pero aparte de eso se sienten libres al poderse mover cuando normalmente no pueden. Sí, a veure, començarem en, sobretot este grup d'ací, que estem a este costat, pues, xiquets autistes, amb més discapacitat, més mobilitat reduïda, i sí, hem aconseguit que se facin un poc més a l'aigua, al medi, que estiguin més acostumats a estar en els materials. Algú ha començat a intentar un poc de natació, a fer els gestos, a veure, sense tècnica ni res, però comencen a estar un poc millor. Durant les sessions trobem dos grups diferenciats, aquells que naden i poden realitzar exercicis específics de natació i que realitzen les classes al Got Gran amb instructors de natació, i aquells que amb ajuda de fisioterapeutes i monitors, inclús mares voluntàries, realitzen exercicis al Got Menut que els beneficien després en la seva vida diària. Se hace dos formas. Primero, aprender a nadar, porque así en un futuro, si necesitan aprender a nadar, podrán hacer actividad, esta misma actividad, con sus padres. Y la segunda es que a los niños que vemos que no van a poder aprender a nadar y que tienen problemas motores, lo que se hace es trabajar la musculatura que necesitan. Si necesitan relajarse, hacen serpenteos; si necesitan cuádriceps para andar mejor, pues que den patadas, y así se va adaptando. Depende de lo que necesite el crío, sí. Els beneficis a nivell físic són grans, però també a nivell emocional, ja que la majoria esperen contents l'arribada del dijous, el dia que les seues activitats tenen lloc a la piscina. Xiquets encantats, estan encantados, les encanta. Necessita un montón de organització, perquè estamos casi todos los maestros del cole, hoy no porque han fallado muchos por la gripe y el resfriado, y entonces está parte del colegio en el cole. Pero normalmente salimos casi todo el cole, excepto cinco niños y dos o tres adultos para controlar.
y la verdad es que están encantados, esperan el jueves para ir a la piscina. Ese es un día especial, todo el matí es la actividad, ya la preparación, anar al autobús, baixar así, cambiarse, anar a la ducha, agarren también hábitos para la seva vida cotidiana. Y eso, pues estar así, se pasen bien, están chuant, hacen un poquito también de relación en otro ambiente que no siga la escuela. Y eso, pues en los monitores y todo, pues anem canviant también un poquito, intenten hacer alguna coseta, no pueden hacer shows ni cosas así, porque claro, pues es que estén bien, tenemos autistas, la movilidad reducida a algunos otros, pues tampoco puedes hacer actividades muy elaboradas, pero en el seu ambiente así de esta mitja piscina, pues anem millorant, vas veient cada semana que fan una coseta més o algo que no es deixa passejar, pues agarrar, passejar un poc més. Amb este curs, tots aprenen a superar barreres socials, físiques i personals per mitjà de la pràctica d'activitats aquàtiques.